Aquest itinerari té de destacat que està al costat d'una llacuna litoral molt important i molt a prop del mar, a una de les zones més importants del Parc Natural del Delta de l'Ebre, com és la llacuna de la Tancada. Això és important perquè és un medi molt escàs a Catalunya, com és una zona litoral ben conservada, i sobretot i fonamentalment perquè és un lloc de pas de pràcticament totes les espècies migratòries de papallones diürnes que hi ha a Catalunya. I sobretot en aquest aspecte de les papallones migradores és el que li dona quasi tot el valor al DMS, perquè a nivell de biodiversitat no és que sigui molt elevat, però a nivell de veure les controlar les migracions del nord a sud de les diferents espècies de papallones és vital a aquest punt el Delta de l'Ebre, igual que passa amb les aus, per exemple. Nosaltres pensem que pot ser la més representativa, tot i que no és la més abundant, és la d'Anaus quisipus, la papallona tigre. Per què? Perquè és una espècie molt rara, molt escassa a Catalunya, en molt pocs llocs on se pot trobar, i és una espècie migradora que ve del nord d'Àfrica, apareix irregularment al llarg de tots els anys, però va apareixent en diferent abundància i que se reprodueix aquí quan arriba, i pensem que és la papallona més significativa, sobretot per aquest component migratori i de gran raresa que té la papallona tigre. Ha sigut molt millor que els anys anteriors, que les poblacions havien arribat espècies exemplars però no s'havien mantingut les poblacions, i pensem que potser s'ha sigut per això, per la temperatura que ha hagut afavorir la reproducció de la papallona al nord d'Àfrica, i en la qual han arribat molts individus migradors a la nostra costa, inclòs a tot el Llevant i molt fonamentalment el Delta de l'Ebre, i les poblacions d'aquí han tingut temps de reproduir-se i produir aquest boom poblacional que hem tingut aquest any amb unes de les ciutats més elevades que hem trobat al llarg de tot aquest procés, d'aquests anys que portem el seguiment. El BMS a mi m'aporta a nivell personal, sobretot, estar en contacte amb un grup d'animals que m'agrada molt, com són les papallones, sobretot. També estar al contacte amb un seguiment d'una part important de la fauna d'un parc natural tan important com el Delta de l'Ebre, com són les papallones, i anar tots els dies, totes les setmanes al camp, al parc del Delta, i disfrutar d'aquest lloc tan meravellós, i ajudar una mica més al coneixement d'un grup tan desconegut com són les papallones. Això realment és el que a mi m'agrada més.